totes, benvinguts a aquest quart vlog del canal on m'acompanyareu els primers dies de l'any. Sonen les campanes de les dues, són les 2 del migdia del dia 1 de gener i això vol dir que anem cap a casa l'àvia a menjar llenties. El dia 1 a la meva família sempre es mengen llenties, és una cosa que va posar en boga la meva abuela, és a dir, la meva àvia paterna, i és que ens feia el plat de llenties perquè crec que és una tradició italiana, ara ho confirmarem, li preguntaré a la meva mare, i bàsicament es mengen llenties perquè et porti l'any molta fortuna. Llavors la meva abuelita sempre ens convidava a menjar amb les llenties. La meva abuelita ens va deixar l'any 2019, però nosaltres continuem amb la tradició, aquesta vegada a casa l'àvia, que ens espera l'àvia i la meva mare. Ahir vam passar la nit de cap d'any el meu pare, la meva àvia, la meva mare i jo, aquí a casa meva, i ara anem doncs a casa d'ella a dinar. El meu pare m'espera baix, que està fent paciència mentre gravo això, que m'ha costat una mica trobar l'angle. O sigui que veniu amb mi a gaudir d'aquest principi del 2023. Moltes gràcies. Com estàs, àvia? Mira, santadeta. A veure, felicita l'any nou. En qui vols que feliciti? A tu? Bueno, sí, al món. Al món que es foti. No té remei. Bueno, doncs a mi, felicita-me a mi. Hola, morenita. Molt bon Nadal. Moltes gràcies, àvia. No et faig un petó perquè et deixaria pintat amb aquest color caduc. I tu prendries la meva pell, no? No, bueno, això no passaria res. No, no? No. A veure, per què mengem llenties? Doncs a casa la meva sogra, sempre per primer d'any, es menjava llenties. Per lo vist, ella m'explicava que era una tradició a Itàlia, que et donava abundància, et donava... Calerini, exacte. I llavors, doncs, sempre, i avui ja les tinc a punt. Ara farem un entrant així ligerito i de segon, un bon plat de llenties que nosaltres les fem amb verduretes. Molt bé. I sempre molt bones. I sempre repetits. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. 6 i 7 en set. Ui. I després de dinar vam estar jugant al dominó, que em va sorprendre molt perquè la meva àvia és una crack jugant al dominó. O sigui, va guanyar pràcticament totes les partides i a part penso que jugar ens va tots molt bé per exercitar la ment i després doncs vaig estar amb la gata de la meva àvia, que es diu Green. Don't wanna overthink it, baby. It's just me. Benvinguts al segon dia de l'any. Són les 10 del matí. Aquí estic amb el meu cafè fumejant. Avui m'he fet te i aquest matí quan he esmorzat, que m'he fet un senyor esmorzar, ho deveu estar veient a la pantalla. I ara m'estic aficionant també una altra vegada al cafè. El vaig deixar perquè em sentava malament a l'estómac, però últimament hi havia coses que em queien malament que m'estic recuperant, com per exemple els productes amb lactosa, em queien malament, o el cafè. I ara últimament suposo com que estic més tranquil·la, estic millor, doncs també he fet tantes de probiòtic i tal, i tinc els intestins millor i puc prendre no dolent ni a dojo, però una miqueta sí. Aquest cafè és especialment bo perquè és d'Honduras i l'he fet amb la cafetera italiana, que és el meu primer cafè amb cafetera italiana, no n'havia fet mai. I li he posat una miqueta de llet d'espelta, que no queda igual de bona, realment queda més bona en la llet d'avena. Em veieu arremangada perquè tinc una ferideta aquí al braç, que me l'estic curant amb crema i per això veig una mica així estranya. I res, avui és dilluns, llavors la intenció és treballar una mica, per mi és aviat, són les 10, o sigui que vaig molt bé, ja he fet tot, ja em veieu que ja vaig vestida i tot, ja m'he ocupat de la gateta, que abans els matins eren fer ioga, meditar, ara és netejar el sorral, posar-li el menjar, tal, bueno, continuo fent l'altre, no? Però sumem elements que, vulguis que no, els gats són menys temps que els gossos, però s'han de cuidar també, clar, lògicament. Llavors ara vaig organitzar una mica la setmana, ara us explico com ho faig també, veniu amb mi a l'escriptori i em queden per entregar, em fa l'efecte 3 meditacions personalitzades, 3 o 4, no ho sé, ara ho he de mirar,
que aquestes són de la tanda de Reis, val? Les de Nadal lògicament ja estan entregades, ara falta la tanda de Reis, llavors les vaig a fer ara perquè les vull enviar ja abans de dinar, perquè m'agradaria fer unes altres coses també, i això és com el que em corre més pressa perquè ho estan esperant les persones més que res, no? Llavors, doncs ara veniu amb mi a l'escriptori i us ensenyo 4 coses. Molt bé, doncs ja em teniu aquí a l'escriptori, davant dels ordinadors, i vull explicar-vos una mica, no? Ara d'aquí uns dies, d'aquí 2 setmanes, sí, 2 setmanes justes, a més, començo un curs que em ve molt de gust de fer i encara em requerirà organitzar-me millor del que ja m'organitzo, perquè la cosa és així, com veieu faig moltes coses i al final la clau per fer moltes coses és la bona organització i també tenir una bona llista de prioritats, i al final és cert que jo també puc fer moltes coses perquè jo sé que hi ha persones que tenen vides socials molt més elaborades que la meva. Jo a nivell de vida social considero que tinc una vida social bastant tranquil·la. Llavors m'organitzo bastant per una app d'internet que la tinc també al mòbil i em va molt bé, però aquest any també m'he comprat una agenda que sempre en tinc. El que passa que aquest curs, quan vaig començar al setembre, vaig preferir esperar-me al gener per comprar-me'n una anual i no de curs, com si diguéssim. Llavors em vaig comprar aquesta perquè és daurada, perquè a mi ja sabeu que m'encanta el daurat i penso que el daurat és un color que atrau riquesa i això és el que ens interessa, molta abundància de totes les coses bones. Llavors, perquè us feu la idea, doncs el que faig, com veieu, és a setmana vista, és el que a mi em va bé, poder contemplar tota la setmana. I aquí és una fulla per fer llista. Bueno, jo la faig servir per fer una llista. Llavors faig una llista de totes les tasques que tinc aquella setmana i després cada dia em vaig organitzant una mica doncs, com vull, depenent de com em sento aquell dia, també, del que em ve de gust, tot això. Llavors ara, com que és dilluns a primera hora, anem a fer una mica aquesta llista de la setmana, del que s'ha de fer aquesta setmana, i també ho faig en paper i ho passo a l'aplicació que tinc, que se'm sincronitza l'ordinador amb el mòbil i ho passo també. M'agrada tenir-ho en digital i en paper també. És el doble de feina perquè ho has d'escriure 2 vegades o tatxar 2 vegades, però a mi personalment és el que em va bé, o sigui que ja està. Organitzar la setmana sempre és una feinada, la veritat. Sempre tardo una mica perquè és allò que ho vull fer bé, no em vull deixar res. I ara estava fent els vals regals perquè hi ha bastantes persones que esteu regalant l'experiència del retir d'un dia i faig el següent. Quan m'escriviu que voleu regalar l'experiència, doncs us envio aquest val regal tan xulo. Aquí doncs posa el nom de la persona de l'ojo meneado i us envio això perquè pugueu entregar-ho al vostre familiar, la vostra parella, amic, el que sigui. I ara doncs estava fent-los perquè els tingueu per abans de Reis. Aquí, la millor ajudant possible. Es vol escapar. I a gravar meditacions personalitzades. Molt bones, com estem? Vale. Segueix sent dia 2 i són quasi les 5 de la tarda. Llavors ara me'n vaig a un dels meus llocs preferits per berenar i també he d'anar al Veritas. He de fer un parell de compres que bé, us ensenyaré una mica també el que compro al Veritas. Veritas que m'agrada comprar, llavors us les ensenyaré i doncs fem aquesta volteta una mica a la tarda per airejar. Del Veritas i us vaig ensenyar les 4 coses que m'agrada comprar allà. Com us deia, això us ho anava a ensenyar demà amb llum de dia, però he pensat així i ja està, us ho he ensenyat i no ho sé, em fa també més gràcia com ja fer-ho ara. Són 4 coses que compro, que normalment compro un cop al mes, un cop cada 2, depèn de si se m'han acabat. Una d'elles, jo soc Doña Infusions, m'encanta, un dia us puc fer, si voleu, us puc fer com un recorregut per la meva col·lecció d'infusions, perquè es podria dir que tinc una col·lecció d'infusions. Quan venen amigues a casa riuen, però soy Doña Hierbitas.
Llavors, aquesta ja us en he parlat, és la doble menta amb fonoll, que després de dinar m'agrada molt, i a més, aquest tipus d'infusió el que fa és que depura el fetge, i el fetge és molt important mantenir-lo depurat, sobretot en èpoques de Nadal, no? Que prens més xocolata, que beus vi, aquestes coses, perquè un fetge saludable, un fetge detox, com si diguéssim, sense toxina, fa també que la teva pell es vegi més maca. Llavors és important el fetge també per evitar granets, acné, tot això. Després, compro les semilles de les llavors de lli, també les semilles de lino, que normalment compro una marca que és Limbuts, aquestes són del Granero, que també estan molt bé. A veure, totes aquestes coses me les conec molt bé, a part de perquè soc naturòpata, perquè els meus pares, el centre de teràpies al principi també era herbolari. Llavors, diguem-ne que tot això ho he viscut molt des de petita, val? Per tant, us puc parlar dels productes, us hi parlo amb força propietat perquè els conec, perquè a casa meva s'han venut i coneixem els proveïdors i tot aquest rotllo, no? Llavors, les del Granero també estan molt bé, són una mica més econòmiques que les Limbut, que potser són com la gran marca de semilles de llavors de lli. I llavors el tema del lli, aquest tipus de llavors, que aquestes, porten germinat, ametlla, porten coco i cacau porten també, o sigui que seran una miqueta dolcetes, però és igual. Jo això m'ho poso sobretot a les cremes de verdures, als iogurts, i al final això va molt bé per regular el trànsit intestinal i és com un plus com es diu, de nutrients que poses als teus menjars normals, com si diguéssim una crema de verdures, doncs amb això la eleves i a més es fa molt més nutritiva. I després, una cosa que compro, a veure, això no s'hauria de fer, val? Encara que la compri d'aquesta marca, de la marca d'Alberitas, no és bo les cremes aquestes de cacau, perquè l'ingredient principal és el sucre, vale? Què passa? Per què la compro de la marca d'Alberitas? L'ingredient principal segueix sent el sucre, però és sucre moreno, sucre blanc, i després no porten oli de palma, aquesta en concret és amb oli de girassol, i porta les avellanes i el cacau, perquè és una Nutella, com una nocilla, com una Nutella, però una mica més bona, vale? Això no és per menjar-ho 40 vegades al dia, això és per fer-te una torradeta un cop a la setmana per treure't el desig. Em faig unes torradetes així petitones per berenar algunes vegades i, no sé, me pone el corazón contento a mi això, amb una fruita i jo he berenat. Llavors, la compro al pot gran, que són 400 grams i crec que costa 4 euros, i em dura un parell de mesos, perquè us feu la idea de la que prenc. Si tinc visita a casa, dura menys, la veritat. I per últim, això no ho compro mai, sempre m'ho faig, però avui no tenia i és el que em venia de gust sopar, i llavors he aprofitat i m'he comprat una crema de verdures i ja està. I m'he gastat 14,33 euros, perquè us sapigueu, i he comprat aquestes coses. Us recomano anar al Veritas a provar altre tipus de menjars, per què no? És divertit i així no ho fem tot sempre de les mateixes marques, variem una mica. I ja està, fins aquí una mica el dia d'avui. La veritat, vaig a posar-me el pijama i em prepararé el sopar i em posaré una mica, suposo que al sofà fent alguna cosa a l'ordinador. Ja us explicaré demà una mica quin plan tenim. Demà tenim un plan molt guai, ja us ho compartiré. I ja està, sobre això d'Alberitas ja sabeu que jo no us dono mai consells nutricionals, vale? Senzillament us comparteixo el que a mi em funciona i el que a mi m'agrada i ja està, us comparteixo aquestes 4 coses perquè sempre us agrada veure què compro i què m'agrada i si us serveix, doncs perfecte, però ja sapigueu això, que us heu de guiar del que diu la vostra nutricionista, els vostres metges, del que diu la vostra intuïció i una mica les necessitats que té cadascú, que cada persona té una edat diferent, una alçada diferent, un pes diferent i al final l'únic que és important és que estiguem sans i ja està, vale? Abans d'apagar el llum vaig gravar la Viena perquè últimament dorm amb mi i és encantadora, mireu-la. Molt bon dia, com esteu? Avui som dia 3 de gener i estem al tercer dia de l'any, són les 11:30, 2:45 del matí i ha arribat un paquet que ara us ho explico això. Ja sabeu que al primer vlog us vaig ensenyar una mica les coses que havia comprat per la meva gata, que la tinc aquí que estava menjant. Llavors, una de vosaltres m'imagino que potser hi haurà més d'una persona que em segueix que serà veterinària, però una de les persones que em segueix que és veterinària em va escriure i m'explicava que és millor donar un pinso de gamma més alta perquè si l'ànima l'està ben alimentant prevenim
tot tipus d'enfermetats. Llavors li vaig dir, bueno, doncs recomana'm alguna marca. I em va recomanar una marca que és Gosby i ara acabo de rebre el paquet. He comprat el pinso i acabo de rebre el paquet a casa, o sigui que anem a obrir-lo a veure quina pinta fa. But I don't wanna miss you, baby. I aquí el tinc. Són 7 quilos i és per Bemito. Tinc curiositat, aquest és el tamany més gran que tenen i tinc curiositat per veure una mica quan dura. Ara hem de fer la transició del pinso, que llavors el que hem de fer és com anar-li donant cada vegada menys de l'altre i més d'aquest, en el mateix bol. O sigui que, bueno, ja us explicaré, a veure si li agrada. M'encanta el packaging, trobo que el dibuixet aquest és super bufó. I res, els 7 quilos m'han costat, no arriba a 40 euros, 38 amb alguna cosa. Si teniu gat i us ajuda a saber-ho, doncs per això us ho comparteixo. Ah, us ho havia d'ensenyar. Això és el nou pinso, el que us he ensenyat, que si us fixeu, les croquetes, el pinso té forma de cor. Quina pijada, m'encanta. Bueno, després d'aquest moment d'amor gatuno, que està per aquí darrere, em poso a veure la llum, em poso a treballar. Avui, bàsicament, em poso a treballar. Ja sabeu que aquesta setmana estic una mica de vacances, estic aquí amb el meu cafè i la intenció és preparar el post per aquest vespre i contestar algun missatge, algun mail, així que em queda enrederit i fer una miqueta, 4 coses, actualitzar l'agenda i tal, i una mica és el que faré principalment, preparar el post per al vespre, que és el que em corre més pressa. Aquí us ensenyo una mica el disseny del post i va ser un matí molt tranquil. I ara, res, vaig a preparar-me una miqueta al dinar i veiem a veure com es presenta la tarda. Molt bé, he anat un moment a la botigueta d'aquí de baix al poble per comprar les 4 coses que necessito per dinar, que bàsicament em faré una hamburguesa. M'agraden les hamburgueses, les compro aquí baix perquè són carnissers. És que em vaig vestida, però és que em pelo de fred. Són carnissers, llavors la carn te la piquen al moment i tu veus el que t'estan picant. Llavors això és molt important, saber d'on ve la carn, no? Saber una mica els menjars que fem, d'on venen tots els ingredients. I he patat una mica la xerradeta a la botigueta. Què, nena, com estàs? Bon any, com va anar el cap d'any? Bueno, ara que es portin bé els reis, no sé què. Tinc totes aquestes converses, com si fos una senyora jo de 80 anys, que m'encanta. Què voleu que us digui? O sigui, trobo a faltar coses, de la ciutat, lògicament. Però quan baixes a la botigueta i compres les 4 coses i tens els 10 minuts de conversa, és que això és fantàstic. Vaig estar un temps fent de... aniria fent el menjar, però és que si no em despisto. Vaig estar un temps bastant llarg fent de cangur quan estava a la universitat. I clar, feia de cangur a Barcelona perquè era on jo vivia. I em feia molta gràcia perquè hi havia una de les famílies que cuidava, anaven a estiuejar i a passar els caps de setmana com en un poblet a l'interior i compraven la carn i les hamburgueses a la botigueta del poble perquè, clar, lògicament ho trobaven més bo que el de les grans superfícies, no? que podien comprar a Barcelona. I em feia molta gràcia perquè sempre quan obria el congelador hi havia quantitat de coses congelades que portaven del poble d'estiueig i em semblava entranyable. I jo havia tastat aquelles hamburgueses d'espinacs amb pollastre i eren molt bones. La veritat, o sigui, aquesta família ho tenien molt ben organitzat. Bé, doncs vaig a fer-me el dinar i després ja us gravo quan estigui anant de camí a Barcelona per anar al teatre aquest vespre. Vaig a fer una mica de dinar, em quedaré una estona al sofà tranquil·lament fent la digestió, potser treballaré una miqueta més i ja doncs us gravo més a la tarda. Vaig anar al teatre amb la meva amiga Bea, que sempre que estic gravant vlog quedo amb ella. Vam anar a la Principal, que és un lloc que està molt bé, us el recomano, i després l'obra era aquesta al Teatre Goya, que també us la recomano molt. És un homenatge al Hollywood bonic, al Hollywood de debò, aquelles pel·lícules que ja no es fan, i penso que és una obra molt divertida que val molt la pena. Ja estem a l'últim dia del vlog, avui és dimecres i vaig a preparar-me la bossa perquè me'n vaig a una de les meves cafeteries preferides a treballar.
Són les 10:30, o sigui que si arribo a les 11 a la cafeteria serà tot un èxit, però us volia ensenyar primer la motxilla perquè és un regal és un dels regals de Nadal, me l'han regalat els meus tiets i és d'aquesta marca que es diu Babau, aquí perquè la veieu, i lo xulo de la bossa, a part de que és antirobatori perquè la portes així i llavors no poden obrir-te-la, és que en el seu interior, bueno, aquí tinc jo la meva funda d'ordinador i tal, però té aquest botó que li dones i fa llum. Llavors, si estàs a l'entrada de casa i no trobes les claus o el que sigui, apretes, s'encén, busques bé, ben il·luminat, agafes la clau i s'apaga sola, ara ja s'ha apagat. I res, vaig a fer-me la bossa i veniu amb mi a la cafeteria, avui toca doncs, una mica feina d'oficina, seguir enviant-me els regals, actualitzar la llista de les persones apuntades al retir i també vaig a dissenyar el regal que faré al retir. A tots els retirs sempre faig un regal. Aquesta vegada és un regal diferent perquè normalment el dono a la benvinguda i aquest regal el donaré a la cloenda. I l'he de dissenyar, sempre ho dissenyo tot jo i després ho envio perquè m'ho imprimeixin o m'ho facin o el que sigui. El disseny del retir no us l'ensenyo perquè si veniu al retir i ho veieu, a mi m'agrada, soc molt de l'efecte sorpresa i de voler tenir les coses controlades, llavors no us ho ensenyo encara perquè no toca. Mira, aquí tenim a la Viena, que fa la seva vida. I res més, doncs us veniu amb mi a la cafeteria. Ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. Doncs deixaré aquí el vlog. Com veieu, ja he tornat a treballar de la cafeteria i bàsicament ara el que faré serà dinar i posar-me a editar el vídeo perquè el pugueu tenir aquesta tarda. Moltes gràcies per acompanyar-me aquests dies. No sé si ha quedat un vídeo entretingut, si us agradarà, si no, bueno, no ho sé. Jo els vaig fent perquè veig que hi ha entusiasme per part vostra i a veure, doncs, quan torni a tenir uns dies així diferents o xulos o el que sigui, doncs en tornaré a gravar un altre. Nosaltres, doncs, per la nostra part ens veiem per aquí. Ja sabeu que em trobeu a Instagram, que us podeu apuntar a les cartes d'amor, que és la meva newsletter. I sapigueu que si heu vist aquest blog i us ve de gust venir al retir d'un dia, ja només queden 4 places disponibles. O sigui que si voleu venir, us ho deixo tot sempre aquí sota, tota la informació de tot el que hem anat veient al llarg del vídeo. I res més, moltes gràcies per acompanyar-me. Us envio un fort petó. Adéu-siau!